benvinguts a la informació meteorològica per Agbar, també en previsions. Fa 15 dies vam haver de dissimular la cara de pomes agres que teníem, que sentíem, perquè no veiem cap precipitació en 15 dies. Malauradament així ha estat, però avui no hem de dissimular cap cara de pomes agres ni res d'això, al contrari, estem contents, no tirem coets, però veiem situacions maques que ens fan estar animats, ara en parlarem. Primer de tot, on tenen massa aigua és a Califòrnia, a zones molt seques, fins i tot del centre i del sud. Això és San Diego, una localitat molt seca, aigua fins a les teulades, on va veure també la cobertura contrastant amb les precipitacions de Califòrnia, la sequera que tenim a Catalunya. Cobertura de neu dels últims 24 anys a tot el Pirineu. Això és ara. Mai havíem tingut tan poca reserva de neu, i per tant d'aigua, al Pirineu. I aquesta imatge realment colpidora, comparativa, al Rosselló, al febrer del 2021, i ara, tot de color de palla. El Rosselló també està en una greu sequera. I per últim, aquestes imatges els hem ampliat i els hem actualitzat, ja els vam treure fa uns mesos. Xarxes atrapaboires s'estan instal·lant en molts llocs del planeta on plou molt poc. Gràcies a la boira que xopa aquestes xarxes es pot tenir aigua, sobretot per localitats petitetes, i és una solució allà on no plou. Potser haurem de pensar-ho aquí. Anem a veure les previsions, va, que tenim una miqueta de teca. Primer de tot, a curt termini, pluges aquest divendres, mal repartides, una miqueta més maques cap a ponent. Dissabte, tempestes a la tarda a les comarques del nord-est, potser arribant a les de Barcelona, una miqueta de neu al Pirineu, i diumenge i dilluns, situació altre cop anticiclònica, tranquil·la, més freda, això sí, mentre que dimarts es tornaria a tapar amb alguna precipitació molt feble. Més enllà, això és el que ens anima una miqueta. L'anticicló duraria poquet, alguna pertorbació al voltant del 17-18, però ens agrada molt el que estem entreveient només més endavant, amb possibilitat de precipitacions i borrasques properes. Tant de bo es compleixi. Res més informació d'aquí uns dies.